Hi ha moltes raons per fer un mantinc el català. És cert que, com en altres temes, penso en el canvi climàtic, jo sóc la primera que em qüestiono que per què no les institucions o el govern realment ens garanteix el nostre dret a fer un mantinc al català sense conseqüències negatives. I penso en l'àmbit de la justícia o de l'ensenyament, on en alguns casos pot tindre conseqüències negatives. Això és cert, però també ho és que en la majoria de casos renunciem al català per prejudicis i per costum. I perquè, i això penso jo, no tenim clar el que per mi és un dret moral. Som a Catalunya, a les Illes, al País Valencià, és la llengua pròpia del territori i ningú té el dret moral de fer-nos canviar de llengua. I aquesta és la meva raó per la qual parlo sempre català i, de fet, ja no en sabria parlar cap altra. Jo faig un mantinc al català.